comarques i capitals de Catalunya. 1. Alt Camp, Valls. 2. Alt Empordà, Figueres. 3. Alt Penedès, Vilafranca del Penedès. 4. Alt Urgell, la Seu d'Urgell. 5. Alta Ribagorça, el Pont de Suert. 6. Anoia, Igualada. 7. Bages, Manresa. 8. Baix Camp, Reus. 9. Baix Ebre, Tortosa. 10. Baix Empordà, la Bisbal d'Empordà. 11. Baix Llobregat, Sant Feliu de Llobregat. 12. Barcelonès, Barcelona. 13. Berguedà, Berga. 14. Cerdanya, Puigcerdà. 15. Conca de Barberà, Montblanc. 16. Garraf, Vilanova i la Geltrú. 17. Garrigues, les Borges Blanques. 18. Garrotxa, Olot. 19. Gironès, Girona. 20. Maresme, Mataró. 21. Montsià, Amposta. 22. Noguera, Balaguer. 23. Osona, Vic. 24. Pallars Jussà, Tremp. 25. Pallars Sobirà, Sort. 26. Pla d'Urgell, Mollerussa. 27. Pla de l'Estany, Banyoles. 28. Priorat, Falset. 29. Ribera d'Ebre, Móra d'Ebre. 30. Ripollès, Ripoll. 31. Segarra, Cervera. 32. Segrià, Lleida. 33. Selva, Santa Coloma de Farners. 34. Solsonès, Solsona. 35. Tarragonès, Tarragona. 36. Terra Alta, Gandesa. 37. Urgell, Tàrrega. 38. Vallès Occidental, Sabadell i Terrassa, capital compartida. 39. Vallès Oriental, Granollers.